Ja fa 26 anys que celebra aquesta marxa popular i sempre ha tingut un èxit de convocatòria. De bon matí, els participants ja començaven a escalfar i a estirar-se per començar amb bon peu la marxa i evitar possibles lesions. Tot i el mal temps d'amenaça que va posar el toc de pluja a la sortida, els corredors no van deixar passar l'oportunitat de fer els recorreguts de 8 o 16 quilòmetres. Alguns s'ho prenien amb més calma i van buscar ajuda dels paraigües o els impermeables per refugiar-se de l'aigua. D'altres, amb la intenció de fer el camí amb més velocitat, van deixar que la pluja els caigués a sobre. Els 463 participants van esperar el tret de sortida amb força i impaciència i amb ganes de sortir corrents d'una pluja que no podien evitar. I una vegada sentida la senyal d'inici, tots es van posar en marxa, cadascú al seu ritme.